Militants de la CUP i dels Maulets cremen a cara descoberta 4 fotografies del rei a la porta de l'Ajuntament de Mataró. L'excap de llista de la candidatura d'Unitat Popular, Joan Jovany, ha estat un dels 4 que han calat foc a un retrat del monarca. L'acte s'ha fet en solidaritat amb Jaume Roura i amb Enric Stein, que seran jutjats a l'Audiència Nacional el 20 de novembre per haver cremat retrats de Joan Carles I a Girona. Una cinquantena de persones s'han reunit aquest vespre a les portes de l'Ajuntament de Mataró en solidaritat amb Jaume Roura i Enric Stein, que seran jutjats demà a l'Audiència Nacional per haver cremat retrats del rei a Girona. Primer s'ha llegit un manifest en contra de la monarquia, però com a punt final de l'acte, militants de la CUP i dels Maulets han cremat 4 fotografies del rei i ho han fet a cara descoberta. L'excap de llista de la candidatura d'Unitat Popular, Joan Jovany, ha estat un dels que ha calat foc a un retrat del monarca. Ens solidaritzem amb ells, primer perquè el fet de cremar unes fotos del rei d'Espanya entenem que és un acte d'alliberament nacional. L'Audiència Nacional no ho veu així. L'Audiència Nacional, al nostre entendre, és una institució político-repressiva que es dedica a perseguir qualsevol discurs a favor de les llibertats, a favor de l'alliberament nacional o en clau humorística, com el cas del Jueves, fent paròdia del que és la corona. Per tant, és una institució ja caduca que, a més, estem heredant del franquisme. En el moment de la cremada de fotos, un individu amb la cara tapada ha enregistrat imatges des del primer pis de l'Ajuntament.